L'equip de millora d'anàlisi de dades, recollint suggeriments del professorat, hem unificat els indicadors que es tracten a les sessions d'avaluació en un únic informe. Al nou informe s'accedeix des de la secció d'informes del panell de bloc. Hem canviat l'estil d'aquesta secció. Ara cada targeta té una icona que reflecteix el tipus d'informe. La taula dinàmica que es deia informe d'avaluació ara es diu resultats acadèmics i ocupa la segona posició. L'informe d'avaluació és nou i és el que farem servir per preparar les sessions d'avaluació. És a dir, dins d'ell podrem fer totes les anotacions excepte les de satisfacció. Si recordem els ítems a tractar a l'avaluació, abans havíem de navegar per diversos informes de l'ADA per trobar tota la informació. En aquest nou informe de preparació de l'avaluació tenim un selector d'indicadors amb tots els que necessitem excepte els de satisfacció. Hem procurat fer coincidir les opcions del desplegable amb les de les instruccions de l'avaluació. Noteu que també teniu un desplegable per seleccionar una aula en concret. Per a cada indicador es mostren gràfiques a nivell de bloc i d'UF. Veureu que per als indicadors sobre avaluació contínua només es mostren gràfiques de cada UF. A dalt de l'informe tenim l'explicació de l'indicador seleccionat. Les gràfiques són l'evolució de l'indicador a nivell del bloc que estem analitzant i a nivell de cicle. Al costat de cada gràfica hi ha una targeta amb diversos valors destacats amb un codi de colors. Si passem el cursor pel botó Targetes, ens informa d'aquest codi de colors i del significat de cada valor en les targetes. Com veieu, hi ha un rang central de menys 10 fins a més 10%, que podem considerar com a neutre en color negre. Si us fixeu, en el cas de l'abandonament, el codi s'inverteix per raons òbvies. A les targetes es mostra el valor de l'indicador en el semestre actual. La variació en percentatge respecte al semestre anterior i la variació en percentatge respecte al cicle. Com en el cas d'altres informes, i especialment en aquest, podeu fer anotacions per a l'avaluació. El botó Informe de detall us portarà a l'informe que hem fet servir fins ara. Esperem que aquest informe us faci més simple la navegació i us faciliti la preparació de les sessions d'avaluació.